L'orada del bitxo blau. Una emissió de rock i altres bestieses. Presentada pel bitxo blau cada dimecres a les 8:30 sobre Radio Arrels. Bon dia a tots, bon dia. El bitxo blau amb vosaltres una vegada més. I música per començar, música catalana, el Jaume Sisa i la seua noia de Hawaii, una mica cadaverica. Sí, n'hi ha hagut una mica més que el que era previst. Hi ha hagut una primera cançó que es deia Sisa comiendo pollo, que se mengi el que li agrada a aquest Jaume Sisa. I seguim tot de seguit amb el millor potser grup de salsa americana actual, és a dir, el Kid Creole and the Coconuts. Aquí ens canta Yo no comprendo la música americana. No comprendo la música americana. Je sais qu'elle était la plus belle avant de voir ses yeux. Electricitat blanca, llums dins d'un carrer tancat. Forrats de bales i de claus sobre les parets. Un bailet inquiet, dret, aixecat, al mig de les palmeres amb pots. Grauament me mira des de la porta de fusta de 2 metres. Jugaires d'harmonicà, mariachi a dintre. Jugaires que s'apunten a tocar una vegada més Banjo on my knee. Són vestits de costums de ferro usats. Belles llums dins la calle estreta. Els hi faig plaça, l'arquet, el bosquet, les palmeres, la borratxera, la solitud. Veus de l'altre costat del carrer, plors d'infants. Xerradisses de nines, plors d'infants. Els bailets s'apussen del colze. Grondegen a riure de joves esperant el corn dels carrers. Perro, jaupant al lluny. La criatura s'escanya una vegada més, banjo i harmònica.
ferro dels cotxes i un vent fresc. Els boilets em miren. En tenen el dret. Ells són 4. I jo sol a una taula, dins del pati, dins la foscor, borratxo, mirant el bosquet. $25 per ells i he demanat Jalisco. La cançó acabada, carretes amb bous passen. El sarrau dels carrers, estufadors, la música de la nit. Bijou, bijou, te réveille pas surtout. Je vais pas faire de bruit, juste un café, c'est tout. Je peux plus rester ici, je dormirai, je sais pas où. Hi havia un dia una criatura, era una nina petita, que anava sempre vestida de roig. Era sempre vestida de roig perquè feia part d'aquell moviment que es diu l'esquerra revolucionari dels revolucionaris, i per això anava vestida de roig. I un dia va tenir de portar un llibre a la seva àvia que s'estava lluny dins d'un bosc i aquest llibre se'l va ficar dins de la cistella. Era el capital del Marx i va agafar el camí i així va fer alguns quilòmetres i al cap d'alguns quilòmetres, que ja començava a ser cansada, va encontrar un home nas gros vestit de negre i que li diu: jo sóc CRS, on vas, petita? I ella li va contestar: i bé, em vaig a portar en Carmalax a la meva besàvia i no... potser era l'àvia, no sé. I aleshores l'homenàs li va ficar un gros cop de peu dins del ventre de la petita nineta vestida de roig i això fa que la petita nineta vestida de roig vassalla un còctel molotov del seu cistell, que també hi havia això dins del cistell, li va fotre a la cara a l'homenàs i així se va acabar la història i vet aquí. Quin metró pot ser i amb quina direcció me cal prendre? Ah, sí, ara hi soc. I bé, s'hem fet una petita festa i colló, te puc dir que el que no s'hem fotut darrere la gravata i sempre els alemanys ho tindran pas, Això t'ho puc dir. Fama de Déu. Y a plus personne. Un nappe en papier tout déchiré. Des couteaux en plastique sur les assiettes en carton. Bon any, vola suet i llarga i amb bona salut. Surtout ça, la santé. Ah oui, surtout ça, la santé. Era l'orada del bitxo blau.
d'aquesta missió s'heu pogut sentir el Jaume Sisa, Kid Creole and the Coconuts, Richard Gottener, Police, Alain Bachung, Genesis, Pau Riba, The Platters, Bill Haley, Igelin, Macma, Bernard Lavillier i Charlie Couture. Les emissions de Radio Arrels resten ara i nosaltres ens tornem a trobar ensemble dimecres que ve a les 8:30. Adeu!